La targeta Barcelona Solidària és la nova eina de l'Ajuntament i les entitats socials per ajudar a l'alimentació bàsica de les persones necessitades. És una targeta moneder que els serveis socials lliuraran als usuaris un cop avaluats i que en menys de 3 dies s'activarà amb un saldo d'entre 100 i 500 euros depenent de la situació de la família. Amb aquesta targeta podran comprar a tot tipus de comerços adherits, com mercats, supermercats i botigues minoristes de la ciutat, amb descomptes del 3% sobre el preu habitual. L'objectiu és complementar la recollida directa d'aliments que es continuarà fent a les entitats socials, però d'una manera més digna. A la vegada pot anar, amb aquesta col·laboració amb totes les entitats, els comerços i els supermercats i les botigues dels mercats que hem dit avui, doncs la persona igual va a un lloc o a un altre. Per tant, és aquest segon pas de forma que la persona ho pot fer de forma totalment anònima. És el fer les coses d'una manera que sigui cada dia més digna a l'ajut a la gent. És a dir, no pot ser que la pobresa acabi siguent vergonyant. Nosaltres hem de ser capaços de donar respostes a la gent de manera que la gent no tingui per què estar classificada davant de la gent d'una manera o d'una altra. De moment, l'Ajuntament ja ha distribuït 1.000 d'aquestes targetes als 40 centres de serveis socials i gairebé 400 usuaris ja l'han rebuda i n'estan fent ús. La proposta compta amb la col·laboració d'entitats socials de la ciutat com Càritas, Creu Roja, Sant Joan de Déu i l'Obra Social de la Caixa.